Hola, soc Leider Claret, estudiant de segon de batxillerat de l'Institut Salvador Espriu i avui us vinc a parlar sobre l'ús del català en el meu centre. Al meu institut tenim com a llengua vehicular el català per totes les assignatures, excepte en les matèries de castellà i anglès que ho fan en la seva pròpia llengua. Sí que és veritat que quan els alumnes ens dirigim als professors o quan els professors es dirigeixen als alumnes ho fem en català, però quan estem entre amics o entre companys, ja sigui en el passadís, entre classe o fins i tot a l'hora del pati, majoritàriament ho fem en castellà. A l'escola s'intenten preparar activitats i excursions per fomentar l'ús del català. Un bon exemple d'activitat proposada per potenciar el català és el Web Congrés, on es proposen una gran sèrie de treballs en els quals els alumnes poden escollir quina activitat fer. A més, també fem excursions culturals, com per exemple anar al teatre a veure l'obra de la plaça del Diamant o anar al Museu dels Immigrants i moltes més, que, a part de potenciar el nostre català, també ens intenten proporcionar un coneixement cultural. Per acabar, penso que el meu institut mai deixa de banda la llengua catalana i sempre intenta potenciar-la com sigui perquè aquesta llengua no es perdi i que els estudiants acabin sent bilingües. Fins aquí el meu vídeo i moltes gràcies.